Perquè volem que tornin els fills de casa, sense concessions. Perquè som una generació que no volem oblidar. Els avis i àvies de la taca d'oli, prenem la paraula amb el nostre manifest. Qui millor per posar-hi veu que l'amic Josep Maria Tuset, actor de teatre, de cinema i músic, o com ell posa a les seves xarxes socials, actor i músic estones lliures. Gràcies per ser aquí. T'escoltem. Moltes gràcies, Carme. Gràcies a tots. El primer que volia dir és que vull llançar un desig d'agraïment i de reconeixement a totes les àvies i els avis que han estat exemple i testimoni tot el que nosaltres ara hem de recollir i hem de passar també al nostre relleu. Moltes gràcies. Ens manifestem amb un amic que va fer l'any 70. Ah, s'ha colat algú. Bé, torno a començar, doncs. Ens manifestem per exigir la llibertat dels presos i preses, dels exiliats i exiliades polítiques i l'anul·lació de tota la farsa que representa la injustícia del seu procés judicial per haver intentat portar a la pràctica les seves propostes polítiques ratificades en el referèndum de l'1 d'octubre, sempre amb actuacions pacífiques i democràtiques, acomplint el mandat pel qual els vam elegir. Ens manifestem per lluitar per la nostra dignitat davant la degradació dels drets humans que l'Estat espanyol està imposant des de les seves clavegueres amb el suport de partits estatals contra la llibertat de consciència i d'expressió. Ens manifestem per la humiliació i repressió amb què el poder judicial espanyol tracta un problema polític, inventant acusacions de rebel·lió, sedició, malversació i organització criminal davant una inexistent violència que els tribunals europeus no veuen per enlloc. Ens manifestem per defensar el nostre dret de llibertat d'expressió davant l'ofensiva manipuladora de l'extrema dreta endegada per Partit Popular, Ciudadanos i Vox i la resta dels poders fàctics. Fem als nostres pobles de manera habitual i de manera multitudinària, en moltes ocasions amb la simbologia del color groc. Per molt que ho expliquem, no volen entendre que simbolitza la nostra indignació per la ignomínia de tenir gent de pau a la presó i l'exigència d'aturar uns judicis injustos. Ens manifestem per mostrar als nostres fills i filles, nets i netes, i a tota la ciutadania, que els avis i àvies del nostre poble, del nostre país, volem transmetre aquests valors cívics en un moment clau de la nostra història. Dignitat davant la farsa i la mentida, valentia davant les injustícies, solidaritat davant la humiliació dels que estan empresonats i exiliats, coherència amb les nostres idees, fermesa davant les dificultats, paciència amb un procés que serà llarg. El crit de por ellos, hem de respondre ben alt perquè tothom ho escolti, no tenim por. És així com fem la revolució de la gent gran, els avis i àvies de tot Catalunya. Seguirem manifestant-nos fins que els presos i preses, exiliats i exiliades polítiques, tornin a casa amb les seves famílies. Seguirem manifestant-nos per donar suport al govern de la Generalitat, per impulsar amb fermesa i sense vacil·lacions la República Catalana, que ens ha de permetre tenir una Catalunya més justa, més solidària, més sostenible, més lliure i més feliç. Visca Catalunya! Visca! Moltíssimes gràcies, Josep Maria.